Bueno, jo agafo la presidència de l'ADF i una de les coses que intentarem fer és la divulgació de per què hi ha l'ADF, el que fa, què fem, què hem de fer. Ens ajudarà molt el premi que hem guanyat, perquè bueno, doncs intentarem, doncs, sobretot a l'escola, fer molt de pedagogia de l'ADF dels incendis forestals, explicarem les coses una mica tal com les veiem nosaltres. L'objectiu que tenim és, sobretot, donar consciència a tota la gent del territori i especialment del nostre municipi, perquè sàpiguen la importància dels treballs forestals per a la prevenció d'incendis forestals. Que el fet de tallar un pi o el fet de fer treballs forestals és bo pels boscos davant de dies molt perillosos en quant a un risc d'incendi. Tots som conscients del medi que tenim, estem en un medi forestal i rural, i això ens dona una oportunitat de vincular aquest projecte de l'ADF amb el que són les entitats del municipi. Doncs nosaltres formem part de l'AMPA, del Col·legi Montserrat, i el premi que ha rebut el poble és molt important perquè serveix de motivació pels nens. Hem començat a tenir contactes amb ADFs i bombers, aviam si de cara a l'any que ve podem fer algunes jornades amb els nens. En esta reunión, todo lo que podemos aportar de positivo, pues yo creo que es bienvenido y, lógicamente, uno de los temas que más importancia tiene de cara al verano es un posible incendio. Por lo tanto, es un orgullo saber que tenemos a alguien que vela por nosotros. Aquí lo importante es que la gent está muy concienciada. Llavors, el que ens fa aquest premi és valorar que la prevenció és el punt important. Quan la nostra ADF ens vam assabentar que havíem guanyat el Premi Peix, jo personalment vaig estar molt satisfet, perquè vaig entendre que de cara a un final d'etapa, de mandat, doncs els hi podia deixar, si més no, molt més bé a la gent que entraven. També serà un coixí per tirar endavant tots aquests projectes que hem començat.